Té la paraula en nom del grup mixt el senyor David Fernández. Algú s'ha deixat un bolígraf blau. Conseller, presidenta, per posicionar la CUP Alternativa d'Esquerres en matèria pressupostària, el primer que caldria dir és que ens demostren un altre cop i ens segueixen desvetllant de que no tenim sobirania ni política, ni econòmica, ni popular, segurament. Ni sobirania política davant un estat demofòbic, ni sobirania econòmica davant uns mercats globals voraços i carronyaires, ni sobirania popular davant les èlits extractives de sempre, les d'aquí i les d'altres indrets de l'Estat o de la Unió Europea del capital. Ho hem dit i ratificarem i insistirem i tornarem a insistir en que són uns pressupostos que consoliden les retallades, que, com s'ha dit, els grups que ens han precedit des de diferents perspectives, fins i tot antagòniques, tenen una part molt important de ficció, de miratge, que posen incertesa a incertesa i que és obvi que responen a la tirania del deute encara i del topall del dèficit, i que com que responen a la tirania del deute i del topall del dèficit i als dictats del mercat lliure, doncs no responen en cap sentit ni en cap cas a la lògica d'emergència social i d'urgència social que viu el nostre país i la nostra societat. Un podria fer un compte i dir d'un temps, d'un país, d'una crisi, i dir que vivim en un país amb un 25% d'atur, on la desocupació juvenil s'apuja fins al 50%, on exportem precarietat juvenil, on el 30% de la nostra societat ja està a les portes de l'exclusió social, de diferents fesomies, de l'exclusió, de la marginació i de la precarització de la vida i el treball, que un 34% de les llars catalanes no saben com arribar a final de mes i que moltes d'elles ni tan sols saben com començar-lo, que el 13% de les llars catalanes tenen tots els membres en situació d'atur i això suposa un augment del 288% des de l'any 2008, de 61.000 a 233.000, i que les llars sense ingressos han pujat un 51%, de 60.000 al 2008 a 91.100 llars al 2014. Podríem dir moltíssimes més coses. Estem en una mica de saqueig social, d'espoli, de persistent acumulació per despossessió, i donem aquestes dades perquè presumptament, i diem presumptament, uns pressupostos generals de la Generalitat haurien de respondre a aquesta situació, a fer la més efectiva i justa redistribució dels recursos per evitar la pitjor crisi social, ja col·lapsa des del final de la dictadura. Enmig d'aquesta història d'un temps i d'un país i d'una crisi, caldria recitar la ministra espanyola d'Economia, exministra, la senyora Salgado, l'hem citat moltes vegades, que deia que la crisi la pagarien qui no l'ha provocada, o el senyor conseller d'Economia, el senyor Mas-Colell, que també ho va dir, que el sector públic pagava una crisi que no havia provocat en cap cas. En un país també on hi ha hagut 22.000 EROs des del 2008 que anaven anunciant que el futur aniria sent pitjor. Dels recursos públics, d'allò que totes i totes abonem cada any per diferents vies, és prou conegut en la consolidació de les retallades que aquests pressupostos, que els pressupostos de la Generalitat s'han desplomat en un 20% dels recursos disponibles en els darrers anys. 5.300 milions d'euros de retallades. Podríem fer molta eloqüència matemàtica i molta eloqüència financera sobre si 5.300 milions d'euros és molt, és poc, és gens o no és gaire. I com tot, depèn amb què es compari.
per a la majoria social d'aquest país, òbviament, és que es desplomi el pressupost de sanitat, d'ensenyament, de benestar social, de serveis universals públics, un 20%, però si ho comparem amb determinades xifres poc màgiques i prou dràstiques, doncs resulta que és relativament poc. 16.000 milions d'euros anuals de frau fiscal anuals davant 5.300 milions d'euros de retallades. 3 cops més de frau fiscal anual que tot el retallat en 5 exercicis. 15.000 milions d'euros del rescat de les caixes catalanes, el major escàndol i la major vergonya financera d'aquest país, amb complicitat de partits polítics al seu Consell d'Administració, 3 cops més que totes les retallades patides pel nostre poble. 10.720 milions d'euros només en interessos del deute des de l'any 2008, el doble que totes les retallades. I després parlarem de qui ha guanyat aquests 10.720 milions d'euros en els darrers anys a costa del sofriment de la nostra societat. I fonamentalment, com bé saben, són 120 bancs espanyols, catalans i internacionals. Què diu la lògica del capitalisme senil en aquests 4 anys i en aquests pressupostos? Que hem retallat 5.300 milions d'euros des de l'any 2010 i que només 2 bancs catalans, la Caixa i el Banc Sabadell, han guanyat 4.930 milions d'euros en aquests anys. En paral·lel, mentre uns perdien molt, altres guanyaven. Podríem dir moltes més coses, i altres han coincidit, en els 16.000 milions de desequilibri fiscal anual que pateixen també les nostres finances públiques, 3 cops més que les pitjors retallades que hem patit. Podríem parlar també, finalment, per reduir-ho a l'absurd, si volen, dels 16.000 milions d'euros del que disposen avui els 10 catalans més rics. Hi ha 10 catalans forrats i Sant Ambrosio deia que qui és ric o és lladre o és fill de lladre. No s'acumulen 16.000 milions d'euros fent jornades de 8 hores o de 9 o de 10 durant tota una vida. Per tant, 1/3 de la riquesa dels 10 catalans més rics són totes les retallades que han patit 7,5 milions de persones. Impossible, no? Per tant, donar suport a tot un model, diguem-ne que feudal, classista, desigual, plutocràtic, despòtic i nepòtic, caldria dir. Hi ha 2 elements en els que ens centrarem d'aquests pressupostos. Una, el que no es diu i no surt enlloc, que la primera conselleria d'aquest govern i d'aquest país i d'aquesta economia és la conselleria del deute, en volum. Si sumem amortitzacions, interessos i pagaments diferits, 9.055 milions. No hi ha cap edifici, no hi ha cap programa oficial, però és la primera conselleria del país. I la segona, que és que del darrer debat fins a aquest debat, sembla que la notícia sigui un fons social addicional de 100 milions d'euros. 100 milions d'euros és l'1,6%, càlcul ràpid, de totes les retallades patides des de l'any 2010. I per tant són, al nostre parer, 88 milions que sí que tenen impacte directe en polítiques socials, però que venen a ser una pura gota en el desert que no respon a l'extensió, no? i a la intensivitat de la crisi social que vivim. Després, aquests darrers 4 anys de política econòmica, amb socis alterns, com vostès coneixen perfectament, ens desvetllen d'una realitat massa dràstica, que és que al final, per quadrar els pressupostos, com es diu popularment, el govern ha recorregut a 3 estris, no? Fent fallida en els ingressos, que això seria motiu d'una altra reflexió, les retallades, les privatitzacions i la venda de patrimoni, i en aquesta nova ocasió, sorprenent, la demanda política a l'Estat. Fallida la política de privatitzacions, perquè a vegades no se sap ni privatitzar, i la venda de patrimoni, em refereixo a l'exercici de l'any passat, s'havien de privatitzar 1.430 milions d'euros i en realitat 0, i venda de patrimoni 864 i s'han aconseguit 300 milions. Queda aquesta demanda política a l'Estat, que en la part de la denúncia de la injustícia tenen el nostre suport, el que passa és que som plenament conscients de que l'Estat no ho farà. Ni fons de competitivitat, bestretes, ni compensació per dipòsits bancaris, ni infraestructures. Més encara quan la lògica és una altra i la coneixem perfectament.
L'estat espanyol ha reduït partides aquest any d'un 70 i d'un 250%, que ens afecten també com a economia pública en beques, en dependència o en polítiques d'ocupació. És a dir, que la realitat diu tot el contrari del que estan proposant. Fallida, doncs, per fictícia, per ficcionada, per artificial, per impossible políticament, ateses les hegemonies de l'estat espanyol. Ens conviden a una partida de 2.500 milions d'euros, segons on vagin a dir-ho, on resulta que l'11% del pressupost no existeix. No? Un de cada 10 euros del pressupost no existeix, no sap d'on vindrà. Per tant, per això ens mantenim també en la nostra esmena a l'actualitat, anem a dir-ho així, teníem molt clara la nostra posició. I al final, la demanda política no servirà, sí que servirà la construcció de sobiranies. Les privatitzacions han fallat, molts amb nyaps i tupinades que ara no entrarem, ATL, Tabasa, i al final l'únic real, dràsticament real, dolorosament real, són les retallades. L'eloqüència comparativa donaria també per molts altres elements. Aquests pressupostos que consoliden les retallades, els CAPs tancats, les PIRMIs sostretes, les línies d'escola dissoltes, el 15% menys en pressupost de salut, 16% menys en ensenyament, 16% menys en benestar social / malestar social, ens demostren també que, i és el més dur que direm, que aquest govern desempara, desprotegeix i ataca a la seva població i que la deixen a la intempèrie i que la política avui no existeix. I donarem només 3 xifres. Habitatge, 450.000 pisos buits en aquest país, 80.000 de trinca, 100.000 en mans de la banca, 8.000 en mans del Sareb, només han pogut, a Catalunya, només han aconseguit 900. L'any passat va haver-hi 76.653 demandes d'habitatge social. El govern de la Generalitat en va oferir poc més de 1.000, és a dir, un 1,5 de la demanda. El 98,5% de les persones que han demanat pis de protecció oficial estan brutalment desemparats pel govern. Pobresa, 28.000 PIRMIs, en una situació, segons com a mínim totes les dades oficials, que avui com a mínim les tenim consensuades, tots parlem de 1,5, 1,6 milions de persones en situació de diferents graus de pobresa, 28.000 PIRMIs davant 1.600.000 persones és un grau de cobertura de l'1,8%. Per tant, un govern que desempara, desprotegeix i ataca a la seva població. 173 milions a les PIRMIs, com hem pogut llegir en aquests pressupostos, és un autèntic insult si ho comparem amb els 250 o 270, perquè no ho sabem, milions que costarà el rescat de l'Eix del Ter, cedint-se. Els 220 milions del crèdit sindicat, que augmentarà segurament per costos, ja s'ha publicat aquests dies. I podem riure molt de la marca Espanya i que rescatin autopistes, però és que es fa el mateix. I l'altre, que comentava aquest matí el meu company Quim Arrufat, és la qüestió de la pobresa energètica. Ens estem discutint per un fons de 10 milions d'euros i les 3 subministradores fonamentals d'electricitat a casa nostra, 11% de llars en pobresa energètica, en condicions deficitàries, 800.000 persones, i plantegem un fons social de 10 milions d'euros. En els últims 365 dies, les grans elèctriques han guanyat 7.100 milions d'euros. 20 milions d'euros al dia. El fons que arbitrarem és la meitat del que guanya en un sol dia totes les elèctriques, el 0,15% del benefici net de les elèctriques. I això torna a ser feudal, pornogràficament neoliberal. És veritat que tot això coincideix amb altres tendències que ja hem comentat altres vegades amb el conseller Mas-Colell sobre el fanatisme de l'austeritat i del mercat lliure. Primer perquè estem en un esquema neoliberal, en fase neoliberal europeu, que som un país intervingut de facto, rescatats o no, directe o indirectament, els homes de negre traginen per Barcelona i per Madrid, i a més en un context en què l'Eurogrup, emparant-se en el pacte de competitivitat, ja demana més reformes i ajustos estructurals. I aquests sí que ens fiem que és el futur que vindrà si no recuperem la plena sobirania. Mal combregat, amb un atac frontal a tot allò públic i col·lectiu,
Primer denigració ideològica, després denigració política, després privatitzacions. El deute com a esquema d'imposició i tirania a tot el sud d'Europa, aquest és el dilema grec irresolt, el que albirarà un altre futur pels pobles del sud d'Europa, si és el temps del mercat o és el temps de la gent. Hi ha altres que coneix perfectament, un endeutament fins l'any 2108, per ser honestos i sincers, 67.192 milions d'euros, que devem a 120 bancs, ja ho hem dit, la meitat a 20 bancs, el 40% als 5 grans de la banca espanyola i gairebé 15.000 a la Caixa i al BBVA. No vam poder fer l'auditoria del deute, però oficialment la vam haver de fer nosaltres mateixos. 2, la tirania, la regressió, la depressió i el retrocés de l'austeritat d'una dècada perduda. Tornem al 2004 i efectivament tornem a una altra, perquè després de la crisi seguirà la crisi, amb una pèrdua radical de poder adquisitiu. Les llars més pobres han perdut un 43% de la seva capacitat adquisitiva, amb la gradació de les condicions de vida i treball i amb més productivitat, menys salari i, per tant, més consum. Ja vaig de pressa. La cronificació de l'especulació sobre el dret a l'habitatge, encapçalem el rànquing d'execucions hipotecàries i de desnonaments i tenim l'amenaça de fons voltors pasturant pel nostre patrimoni públic. 4, la cronificació de l'empobriment estructural, ja ens hi hem referit, i la normativització de la nova esclavitud, de la nova pobresa assalariada, 34% dels treballadors menys de 640 euros, mentre òbviament puja la carestia de la vida, com l'aigua, un 60% d'augment de factura de la llum els darrers anys. I tot això amb altres efectes de la crisi que a vegades en un pressupost no es veuen. 79.000 casos nous de trastorns de salut mental vinculats al cicle de la crisi l'any passat. Un país en venda sempre anuncia un país hipotecat. Les amenaces, òbviament, que ja coneixem de privatització, mercantilització i externalització dels serveis públics universals. Allà està el TIP, però aquí també està el SOC, aquest SOC a la britànica que s'han muntat. La greu dependència financera, és obvi, i finalment l'eclosió d'aquest darwinisme social, de criminalització i culpabilització de la pobresa, del camp qui pugui i de no hi ha res a fer. I és mentida. Nosaltres no creiem en la impotència, en la incapacitat ni en la impossibilitat de fer coses diferents. Tot rau en la voluntat política. I per tant, concloent molt ràpidament, unes conclusions concloents i reiterades, que són els pressupostos, un cop més, del fanatisme de l'austeritat, que ens van dir que era l'antídot i ja és el verí, que per sortir del forat el primer és deixar d'acabar, i aquí potser hem deixat d'acabar perquè no hi ha més retallades, però estem en el toll encara dels 5.300 milions d'euros i vindran més, perquè vostè, Brussel·les, Madrid, anem a dir-ho així, ja li han dit que d'aquí al 2017 ha de retallar 3.700 milions d'euros més. 2, increment de la pobresa, la desigualtat i l'atur, i aquests pressupostos no són tallafocs i ho haurien de ser. 3, la soga del deute. 4, ja ho hem dit moltes vegades, polítiques fiscals finalment escasses i finalment inverses. Els de dalt s'escapen, els del mig s'ofeguen i els de baix s'estimben. Extensió de l'elusió i el frau fiscal, aquest persistent monopoli bancari i duopoli bancari articulat al voltant de la Caixa i el Banc Sabadell. L'exconseller Sanuy ho va dir fa molt poc, no cito la CUP, cito un exconseller. La Caixa ja és un monstre que privatitza i vampiritza, que parasita i vampiritza, la brutal dependència financera de l'estat espanyol, ja ho hem dit, el FLA, la llei de l'embut, el trampa rere trampa, un país on el model no hi ha canvi de model i finalment, com ja vam dir en el seu moment, davant aquest fracàs real i fictici, doncs aquesta declaració antisocial de guerra a les classes populars. No és una declaració de pau, per tant, és una declaració de guerra a una de les lògiques que, com diria Bergoglio, ens desvetlla de la violència econòmica intrínseca al model social que patim. Aquests pressupostos cosifiquen i comptabilitzen precisament aquesta realitat, anem a dir-ho així, entre la paret de l'Estat i l'espasa del mercat. Allà intentem sobreviure. El que cal segurament no són els altres pressupostos, que calen per suposat, el que calen és un canvi de règim i un canvi de model, però davant els pressupòsits miserables des del punt de vista de les classes populars i misèrrims no podem acceptar de cap manera aquests pressupostos. Mentre estan passant coses, deixem el pessimisme per a temps millors en un país que ja es cataloga i es divideix en desnonats, en exiliats, en aturats, en precaritzats
hi ha desesperats i sobretot desesperades, perquè la crisi també feminitza la pobresa. Hi ha una dialèctica entre l'endins i l'enfora. La PA segueix aturant desnonaments, segueix reapropiant-se de la riquesa que ens han robat amb la seva obra social dels pisos de la Sareb, es reforcen les aliances contra la pobresa energètica i esperem que aviat ens neguem a pagar el castor. Avui, aquí fora, com ens hem referit, els companys i companyes i entitats de la ILP, del tercer sector, en defensa de la renda garantida de ciutadania, que és l'instrument de política pública més urgent que li cal a aquest país. Creix també l'economia social i cooperativa basada en les lògiques de reciprocitat, de suport mutu i de cooperació social, i l'alternativa segurament vindrà de la desobediència a tantes altres coses, no? A la llei Castor, a la llei Wert també, de la construcció d'alternatives, de l'activació social i, òbviament, d'una via constituent que retorni al país als seus legítims propietaris, que no és només que la gent. I la gent és la principal estructura d'estat que tenim. I aquests pressupostos, insistim, els desprotegeix, els maltracta i els desempara. Gràcies, presidenta.